considerar aquest programa específic de resiliència local, que després de la situació d'emergència que hem viscut i encara vivim, el que pretén és donar suport als municipis per estimular el rellançament de l'economia local. Jo crec que amb independència del que pensem o del que defensem, el que està clar és que en aquest moment tenim una sèrie de prioritats. Una és combatre el virus, l'altra és rellançar l'economia i, per suposat, que ningú no quedi enrere. I en aquest rellançar l'economia, la Diputació de Barcelona té i vol tenir un paper important, que és aquest acompanyament per poder estimular-la. Dit això, poca cosa més, perquè crec que coneixen perfectament el dictamen i el contingut. El que sí que voldria és agrair la disposició, predisposició i disposició de tots els grups per poder tractar d'aquests temes. Les primeres versions d'aquest pla es van presentar, encara que fos de manera tímida, a la comissió de seguiment del pla de xoc, i per tant ara el que ens toca és aprovar-lo, desplegar-lo i continuar treballant en el si d'aquesta comissió de seguiment, igual que ho hem fet amb el pla de xoc, fer-ho ara també amb aquest programa de resiliència local. De manera que molt agraïda a la resta de grups i especialment als portaveus i les portaveus i a les persones que han estat membres de la comissió de seguiment. Això és tot, presidenta.